Hola, sóc en Jordi Vilà i avui et vull explicar com eliminar el cansament de les cames amb un exercici de Qigong molt fàcil i agradable de practicar. L'estrès, el cansament, la mala circulació sanguínia o el fred sovint ens causen dolor, cansament i pesantor a les cames. Eliminar aquesta desagradable sensació és molt senzill. Només t'has de parar dempeus amb les cames separades a l'amplada dels malucs. Imagina que enfonses suaument dins l'aigua un nenúfar amb la mà mentre passes tot el pes del cos sobre la cama del mateix costat. Ara deixa que el nenúfar torni a la superfície mentre enfonses l'altre, baixant tot el pes sobre l'altra cama. Ves alternant els costats, de manera que quan enfonses un nenúfar, l'altre puja a la superfície. Ves movent-te com un pèndol, separant suaument del terra el taló de la cama que no suporta el pes. No facis cap tensió muscular. Treballa des de la relaxació i la concentració. Repeteix entre 20 i 50 vegades. Quan vulguis acabar la pràctica, fes 3 respiracions profundes acompanyades d'un moviment descendent dels braços, relaxant tot el cos i calmant la ment. Creua les mans sobre el melic i descansa uns instants. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si no ho has fet, subscriu-te al canal i toca la campaneta per rebre totes les notificacions. Si decideixes provar l'exercici, deixa'm un comentari i explica'm com ha anat la teva experiència.